Què t'animes? Avui, iogurt natural. Necessites 1 litre de llet sencera i en reservaràs una mica. A la llet que has reservat li afegeixes una cullerada de iogurt, preferiblement artesà. Poses la llet al foc fins que arribi a uns 85 graus. Si no tens termòmetre, esperes a que comenci a fumejar. Deixes baixar la temperatura i afegeixes la llet reservada amb la cullerada de iogurt. Jo ho he fet amb 59 graus. Amb unes varilles ho remenes tot bé. I així aconseguiràs baixar la temperatura fins a aproximadament uns 50 graus. Està a 53, força bé. Ara li afegiràs 2 culleradetes de sucre que li trauran l'acidesa. Això és opcional. Remenes novament per dissoldre el sucre i ja pots tapar l'olla. Abans de que perdi escalfor, la poses dins la CCM i t'assegures de que queda ben tancada. La deixes així 6 hores o bé tota la nit. Passat aquest temps, treus l'olla de dins la CCM. Ara només cal que emplenis els recipients i ho deixis un mínim de 4 hores a la nevera. Un cop fred, i si has seguit totes les instruccions, et quedarà així. A mi m'han sortit 6 iogurts i aquesta terrina grosseta. I ara només l'has de preparar al teu gust. Jo hi he posat unes fruites, nous i avellanes torrades. Doncs no és difícil fer iogurt a casa. Saps el que hi poses? És iogurt natural, sense conservants i se't guarda una setmana a la nevera. I si t'agrada més dolcet, li pots afegir sucre o xarop de maduixa. Coneixes la cuina de consum mínim?